en un moment de canvi, fins i tot a vegades sembla frenètic, de canvi constant, de canvi molt accelerat, i això ja era previ a la pandèmia, però la pandèmia és veritat que en alguns d'aquests casos encara ho ha precipitat encara més. L'any 2017 el 65% dels joves estaven emancipats. El 2020 el percentatge ha baixat fins al 23,5%. L'habitatge, l'ocupació i la salut mental són tres dels pilars en els quals treballa el Pla Comarcal del Joventut de la Garrotxa. Benvinguts a les notícies. La diagnosi del 2020 i el pla amb perspectives fins al 2024 retrata un escenari preocupant en alguns aspectes, però amb noves expectatives de futur. De seguida ho analitzem. Abans, però, repassem la resta de l'actualitat a la comarca. Raül Romeva visita la Garrotxa com a vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030. Es tracta d'un seguit de visites d'arreu del territori per diagnosticar necessitats i on poder aplicar-hi els objectius de desenvolupament sostenible. Les Planes d'Hostoles veurà néixer un nou festival de màgia a la Garrotxa, el Planes Cadabra. El festival, que es durà a terme el 17 i el 18 d'octubre al poble, comptarà amb la presència de 14 artistes, 4 espectacles i 2 gales. Els dos primers equips del vòlei Olot inicien un nou curs amb l'ambició de millorar més a nivell competitiu i de mentalitat. Tant el sènior femení com el sènior masculí mantenen una bona part del bloc, apostant pels joves de la casa. En el cas dels nois, Jorge Silva creu que pot ser una bona temporada per ells, la de la confirmació a la primera estatal. El Pla de Joventut Comarcal 2020-2024 fa una diagnosi de la situació que viuen els més d'11.440 joves a la Garrotxa. L'habitatge, l'ocupació, la formació i la salut mental són preocupacions ja existents en anàlisis anteriors, però que la pandèmia ha accentuat i accelerat. Per primera vegada en molts anys, al conjunt de la Garrotxa, el percentatge d'alumnes que cursen l'ESO ha baixat respecte d'anys anteriors. D'un 92% ha passat a un 86%. La pandèmia ha accentuat les desigualtats d'oportunitats a l'hora també de cursar una extraescolar o optar a certs estudis de pagament. Entre les conclusions extretes de la diagnosi del Pla Comarcal de Joventut hi destaca també la precarització del mercat laboral. Només un 23% dels joves treballen a temps complet i l'atur registra xifres d'un 30%. El 64% del col·lectiu li agradaria emprendre. Acabaran treballant de professions que encara no s'han inventat. Encara no hi són. El mateix que va passar durant la Revolució Industrial, el mateix que va passar anteriorment amb altres revolucions que poguessin haver-hi, ara estem en un procés immers d'aquest i que encara és molt més ràpid, tot el tema de l'era digital. I què fa això? Et genera aquesta incertesa. Per tant, dir, és que els joves no volen treballar. No, segur que n'hi ha que no volen treballar. Segur. És que sempre hi ha set. Però és que resulta que si ho mires estadísticament són els més ben formats de tota la història, amb molt més coneixements que no pas els que poguéssim tenir nosaltres quan vam acabar els nostres estudis. Una de les grans preocupacions de la societat actual, no només a la Garrotxa sinó arreu, i més entre els joves, és l'habitatge. Les dades han empitjorat molt en els darrers 4 anys. L'any 2017, el 65% dels joves estaven emancipats. Ara la xifra ha baixat fins al 23,5%. El 76% viuen amb la seva família. No hi ha parc immobiliari, n'hi ha poc, és car, compra, els joves s'han d'hipotecar, no poden, tot el que comporta, el lloguer també és alt. D'entre la resta de problemàtiques amb les quals conviuen els joves, se n'hi troba una que no és nova, però que està més a l'ordre del dia que mai. La salut mental és un dels grans reptes a treballar en el col·lectiu. Les conductes socials com botellots han augmentat, però en realitat el 60% dels joves s'impliquen en les entitats, entre d'altres, i s'involucren en la vida del seu municipi. A poc s'espera tornar a una activitat normal. Evidentment ens quedarà algun tipus de trobada, com ara se'ls coneix més amb aquest nom del botellot, però jo penso que això hi era abans, segurament n'hi haurà, però no amb la força o la intensitat, i nosaltres treballarem precisament per oferir espais de lleure que pensem que poden aportar fins i tot un valor afegit molt millor del que han aportat aquestes trobades, que algunes d'elles sabeu que més enllà de la pròpia festa el que han generat també és en algunes ocasions desperfectes, en algunes situacions malestar, prohibir el descans de gent que també ho necessita, i per tant, entenent que els joves han de tenir aquest espai, evidentment, i han de treballar perquè el recuperen quan abans millor, entenem que aquest no ha de ser el model d'oci que posem per davant. Pensem que n'hi ha de molts altres.
El pla també recull dades d'un 53% pel que fa als joves que volen viure una experiència a l'estranger, tot i que des del Consell Comarcal han detectat un sentiment de pertinença molt gran a la comarca de la Garrotxa. Aquest dimarts va visitar la Garrotxa Raül Romeva com a vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030. Va estar amb empresaris, cooperatives i energètiques i gent vinculada, entre d'altres, estudiant com es poden aplicar accions a llarg termini en temes tan diversos com la mobilitat o la transició energètica. També hi va ser present el diputat per Esquerra Republicana de Catalunya al Parlament de Catalunya, Bartomeu Compte, que va parlar de la variant. Raül Romeva va visitar la Garrotxa aquest dimarts. Ho va fer en qualitat de vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030. L'exconseller d'Afers Exteriors, Relacions Internacionals i Transparència de la Generalitat va visitar empresaris i la cooperativa energètica de Montolivet, entre d'altres, en el marc de les visites arreu del territori per fer accions tot aplicant els objectius de desenvolupament sostenible, concretament treballant per tenir infraestructures resilients, indústria sostenible i foment de la innovació. La Garrotxa creu que és un bon lloc per treballar i estudiar com aplicar millores en mobilitat, energies renovables i com gestionar els fons europeus Next Generation, posant el focus a com a mínim 10 anys vista. De moment, però, no s'ha plantejat cap conclusió ni acció concreta. La visita d'avui s'emmarca justament en detectar, repeteixo, dèficits i oportunitats. Estem mapitzant, estem fent una cartografia de quines oportunitats tenim a cada part del territori per veure també en quin aspecte a futur i, per tant, des d'un punt de vista prospectiu, podem marcar les necessitats i les prioritats. Les accions concretes les determinarem al final de la diagnosi. Una de les coses que em sembla més significatiu des del punt de vista de la comarca és apostar per l'àrea de la innovació. Romeva, però, no ha volgut parlar de la variant, deixant-ho pel diputat al Parlament, Bartomeu Compte, que ha explicat que Esquerra segueix apostant per l'1x1 i que des d'Acció Climàtica es continua estudiant com fer el més útil possible aquesta infraestructura. Que de la part des de la sortida del viaducte de Bracons fins a la Pinya hem fet una proposta per mirar d'aprofitar allò que sigui possible de tal manera que permeti abaratir costos i al mateix temps fer una mobilitat més fluida i a partir d'aquí, doncs, des de la Pinya fins aquí a Olot, el que s'acabi decidint. Val a dir que en aquests moments estem pendents d'un estudi ambiental. El Tribunal Suprem va condemnar l'octubre del 2020 a Lluís Guinó a 20 mesos d'inhabilitació i 30.000 euros de multa. Ara, amb un recurs interposat al mateix tribunal, l'alcalde de Besalú espera la resolució. Nosaltres hem explicat per activa i per passiva des del principi que aquí no hi ha delicte de desobediència, que admetre a tràmit una proposta no té, d'alguna manera, o no pressuposa l'aprovació pel plenari d'una determinada proposta, fins al punt que els senyors diputats que van aprovar aquesta proposta no han estat mai imputats. Les esperances de Lluís Guinó perquè prosperi el recurs de cassació interposat al Tribunal Suprem no estan enfocades precisament en aquest tribunal. El compàs d'espera que afronta el Batlle va relacionat amb tenir la resolució per tal de recórrer a instàncies superiors, com el Tribunal Constitucional o, finalment, a la Justícia Europea. Perquè els parlaments, l'autoritat judicial no hi té cap dret pel que fa a la limitació dels debats i de les matèries en què consisteixen aquests debats. Per tant, això ho ha dit molta gent, ho dic jo una altra vegada, i en això sí que volia ser especialment reiteratiu. Els parlaments no es limiten ni la llibertat d'expressió ni la llibertat de manifestació i, a més, estan protegits els diputats pel que fa al seu vot i la seva opinió, que és el que s'anomena, perquè ja surt habitualment en tots els mitjans, sobretot arrel de la repressió del 2017, la inviolabilitat parlamentària. D'altra banda, Guinó es pren com a referència la sentència a un altre membre de la mesa, Joan Josep Nuet, que finalment va veure rebaixada la multa i reduït el temps d'inhabilitació política. La referència necessàriament haurà de ser la del company Nuet, perquè si no després, a més, s'hi sumaria una altra qüestió, una altra problemàtica encara més greu, que és que alguns, per ser d'un determinat partit polític i tenir una determinada ideologia, se'ns aplica una normativa i una llei diferent i, per tant, clarament seria una violació del principi d'igualtat de les persones i de l'igualtat davant de la justícia, que és un argument més que podem presentar a Europa al seu moment. Però vaja. L'alcalde de Besalú ha manifestat a Olot Televisió la seva voluntat de seguir al capdavant del consistori i espera que no sigui un tribunal, diu, qui el faci marxar de l'alcaldia, en un clar missatge no només a la justícia, sinó també al grup de l'oposició del seu propi municipi. Les eleccions posen i treuen a cadascú des d'un punt de vista polític al seu lloc i hi ha grups que es pensen que els mandats són, d'alguna manera,
4 anys de campanya electoral contínua i el que cal, estiguis al govern a l'oposició, és fer propostes, cosa que el grup d'Esquerra Republicana a l'oposició n'ha fet molt poques durant aquests anys, 2 anys i mig. Després de ser detingut el passat diumenge, l'home de 41 anys i veí d'Olot haurà d'ingressar a la presó de manera provisional. El jutjat de guàrdia d'Olot va rebre ahir al vespre el detingut per agressió a la seva exparella al centre de la ciutat la setmana passada. El Tribunal Superior de Justícia manté la causa oberta pels delictes de lesions i coaccions greus i pel trencament de condemna. Parlem ara de la Covid-19 i és que tot just ahir al vespre Salut va aprovar administrar una dosi de reforç de la vacuna contra el coronavirus a les persones de més de 70 anys. Es farà a partir del 25 d'octubre i quan faci 6 mesos que es va rebre la pauta completa. La dosi de reforç que se subministrarà serà d'una vacuna ARNm, és a dir, Pfizer o Moderna. Les Planes d'Hostoles veurà néixer el nou festival de màgia, el Planes Cadabra. L'esdeveniment comptarà amb la presència de 14 artistes i professionals de l'art en un cap de setmana del 16 al 17 d'octubre, molt especial pel poble. Tots pensem molt en la música, pensem molt en el teatre, i en canvi la màgia acaba de ser aquell tipus d'art que a tots ens converteix una mica en nens des del primer moment fins a l'últim, intentant d'averiguar quins són els trucs. El Planes Cadabra és el nou festival de màgia de la Garrotxa. Les Planes d'Hostoles, en concret, serà el municipi que el dissabte 16 i el diumenge 17 d'octubre veurà néixer la primera edició d'aquest especial esdeveniment per a l'Ajuntament. De fet, el consistori estava a punt de presentar aquest festival el primer trimestre del 2020, però la pandèmia ho va fer impossible. El festival començarà dissabte a les 6 de la tarda amb l'espectacle de carrer Andrew i el Bagul Màgic a la plaça Nova i proseguirà amb el rovell de l'ou del Planes Cadabra, la gran gala màgica nacional i internacional, a 9:45 de la nit al pavelló, on es calcula que hi puguin entrar unes 450 persones. En aquesta gala es podran veure artistes com ara Kenris Murat, Brando i Silvana, Enric Mago, Ramó i Raúl Black. I després finalment tanquem amb en Raúl Black per poder buscar algun mag de la terra, no? de la nostra comarca, perquè és difícil, perquè només en som dos professionals, dos o tres, no en som més, que és en Raúl Black, que portarà un número de grans il·lusions, un acte màgic de grans il·lusions, que és molt espectacular per tancar. Pel que fa al diumenge, la plaça Nova presenciarà un nou espectacle de carrer a les 12 del migdia, anomenat Inòpia. I a les 7 de la tarda al pavelló tindrà lloc una especial gala de màgia jove, Solidari Màgia, que tancarà el festival. La recaptació d'aquesta gala es destinarà íntegrament a aquesta iniciativa que acosta la màgia a diversos col·lectius com els orfenats o dones maltractades. Un total de 14 artistes i més col·laboracions en una primera edició que busca continuar en el temps i consolidar-se més enllà del poble garrotxí. Les entrades ja es poden obtenir a través de la pàgina web de Turisme Garrotxa i de l'Ajuntament de les Planes d'Hostoles. Les escoles d'idiomes asseguren que aquest any enfronten el curs amb una mica més de previsió que l'any passat. La tornada al curs escolar ha fet palès la vital importància d'aprendre idiomes des de ben petits, quan el cervell és com una esponja. La importància d'aprendre idiomes el més aviat possible es fa palès amb la recent tornada al curs escolar. Les famílies aprofiten aquestes dates per matricular els infants en centres educatius complementaris, amb la intenció que comencin a aprendre un idioma des de ben petits. Segons els experts, el cervell és una esponja durant aquests anys. Realment, quan som petits, no ens n'adonem i aprenem gairebé sense saber que estem aprenent i agafem una mica el sentit global del que ens estan explicant, no? Per exemple, si expliquem una història, els nens d'aquesta edat entenen el global i potser no entenen cada paraula. Nosaltres sempre diem, mai no és massa aviat per començar a aprendre un idioma, igual que no li negaríem una segona llengua materna, per exemple, amb un nen d'un any, no li parlaríem només amb un idioma si a casa se'n parlen dos, doncs no és massa aviat per començar, però sí que a vegades és massa tard per adaptar-se a un mètode com el nostre, que és 100% en anglès. Les escoles d'idiomes han assegurat que aquest any enfronten el curs amb les mateixes ganes, tot i que amb una mica més de previsió. L'anglès, en concret, es tracta d'una llengua indispensable en els temps que corren per ser competitiu en el món laboral.
Per aquest motiu, cada vegada són més els centres que ofereixen cursos d'idiomes extraescolars, tots amb un mètode diferent. La nostra metodologia està més basada, és com una carrera de fons, que anem aprenent, anem practicant, i arriba un moment que sabem parlar i sabem escriure sense problemes, però sí que és veritat que la nostra metodologia és molt diferent del que normalment es fa en una escola. I seguim parlant de les activitats extraescolars que es fan a la ciutat. Avui pugem a les alçades i parlem de Can Bombo i el món de l'escalada. Can Bombo és una sala d'escalada, esport i salut, situada a l'Avinguda Perú 14, a Olot. I podem trobar-hi dos espais, un que seria el principal, amb la sala d'escalada, on podem fer activitats extraescolars per als més grans, i ara fa poc hem obert un petit espai en el segon pis dedicat i és única i exclusivament als més menuts de la casa. Llavors, Can Bombo dividim l'aprenentatge de les extraescolars per edats i per nivells. El primer nivell seria com la introducció a l'escalada. Ho fem sobretot mitjançant el joc, com podria ser pedra, paper, tisores, pica, paret, i on donem molta importància que el nen s'ho passi bé. Busquem valors com el companyerisme, que sigui un punt de trobada per ells, on puguin conèixer l'esport i estar bé. El nivell mig seria com perfeccionament, on traiem una mica de joc i aprofundim més en la tècnica, introduïm conceptes més bàsics i de nivell mig, com podria ser tècnica de peus, posició corporal, i per últim, el perfeccionament, dividit en tres grans blocs. Una part física, una part de tecnificació i una part d'estiraments. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem fins al pavelló Firal. I és que ha nascut la nova associació esportiva Gimnàstica Olot, formada per 65 gimnàstiques i 5 entrenadores que ja fa dies que entrenen. I a la contraportada parlarem de l'actuació que Ferran Palau va oferir ahir a l'Hospital d'Olot, un concert especial i íntim emmarcat dins del cicle sinèrgic de concerts a presons i a centres sanitaris de Catalunya. I anirem de seguida. Fins ara. Els dos primers equips del vòlei Olot inicien un nou curs amb l'ambició de millorar més a nivell competitiu i de mentalitat. Tant el sènior femení com el sènior masculí mantenen bona part del bloc, apostant pels joves de la casa. En el cas dels nois, Jorge Silva creu que pot ser una bona temporada per ells, la de la confirmació a la primera estatal. El sènior femení, de la seva banda, mira de sobreposar-se a les baixes de dues jugadores claus per l'equip, Paula Busquets i Patri Palacios. Els dos primers equips del Club Vòlei Olot enceten una nova temporada a les seves respectives lligues. El sènior femení, que juga al grup B de la primera catalana, ja fa dues setmanes que ha començat. Ho ha fet perdent contra el Prat i contra el Vall d'Hebron, però l'objectiu és lluitar per les primeres posicions del grup i intentar atacar l'ascens i jugar en futures temporades a la mateixa categoria que els nois. Aquest dissabte reben l'Ametlla. L'equip ha perdut alguna de les jugadores més experimentades, però han anat pujant juvenils, inclús cadets. Ara mateix, però, no podem comptar amb dos dels referents de l'equip, Patri Palacios, que es va torçar el turmell en el darrer partit, i en Paula Busquets, que encara s'està recuperant de la lesió al genoll. Sí, bueno, Paula es una jugadora que para nosotros es muy importante y evidentemente la estamos esperando. Yo creo que está en la recta final de su recuperación. Todavía no sabemos cuándo, pero yo creo que a mitad de temporada o algo así puede que la tengamos, pero bueno. Todo depende de su recuperación y sobre todo que ella mentalmente esté bien y preparada para jugar. Els nois de la seva banda començaran la Lliga aquest dissabte a casa contra el Sóller, una primera estatal en la que s'hi busquen mantenir, amb un equip rejuvenit. Aquesta temporada ha de ser la de confirmació pels jugadors més joves que la temporada passada van fer el salt de juvenil al primer equip, com són Eudald Seguer, Guillem Matabós o Elliot Anton. Nosotros por lo menos estamos muy contentos con este grupo de jóvenes que el año pasado dieron un paso adelante, este año creo que
es el año de que ellos se van a consagrar, tienen mucha confianza, están muy bien y creo que ellos van a ser parte del relevo y mantendrán el club durante muchos años. Possiblement el masculí podrà comptar aquesta temporada amb un company de Jorge Silva, Llobi Lamús, també veneçolà. Segons el tècnic del voleibolot, aquest curs també ha de servir perquè els dos equips, però el club en general, faci un pas més a ser més competitius i a fer un canvi de mentalitat que els permeti ser millors. Contra el equipo que vayas a jugar, tú siempre tienes que tener tu identidad y tratar de mantener tu sistema de juego. Que a veces estamos pendientes de las estadísticas o si jugaste alguna vez contra ellos, ya le ganaste. Y bueno, lo que estamos intentando es aprender eso, ¿no? El espíritu de competitividad y que cada partido es un mundo, que es un tema mental, de que cómo prepararnos para los partidos, es un tema que tenemos que trabajarlo muchísimo porque yo creo que ahí tenemos muchos problemas. I des d'aquest agost, Olot compta amb un nou club esportiu de gimnàstica artística. Es diu Associació Esportiva Gimnàstica Olot i el conformen 65 gimnastes, 5 entrenadors i una junta formada per famílies que van decidir emprendre aquest repte per fer un club exclusivament garrotxí. La rebuda inicial ha estat brillant, tot i que reconeixen que hauran de treballar per tenir millors condicions d'entrenament, sobretot pel que fa al material i instal·lacions. La gimnàstica és un esport clarament en creixement a la Garrotxa i un fet que ho demostra és que a partir d'aquesta temporada Olot ja compta amb dos clubs de gimnàstica artística. Fa pocs mesos ha nascut l'Associació Esportiva Gimnàstica Olot, formada per 65 gimnastes i 5 entrenadores que ja fa dies que entrenen al pavelló Firal. Aquest club va néixer, era un grup de pares compromesos, juntament amb un grup d'entrenadores, i vam fer una reunió a finals de juliol per parlar de si hi havia la necessitat de crear aquest club. Vam fer aquesta reunió i vam treure la conclusió que sí, que havien de formar aquest club aquí a Olot i, a més, ens vam preguntar si teníem els suficients recursos per iniciar-lo. Vam parlar amb les entrenadores, van dir que fins a certs nivells podíem iniciar i llavors vam decidir que endavant. Precisament l'objectiu de totes aquestes famílies era fer un club completament garrotxí, a més de formar una nova família gimnàstica a la comarca, amb l'ànim de fer activitats més enllà d'aquest esport. Ara mateix el club té grups de gimnastes en edat escolar i fins a nivell base 4. I ho estructurem en tres grups diferents. El grup de minis, que aquest hem tingut una gran quantitat de nenes, una gran allau, i ha quedat bastant tancat perquè per instal·lacions i material no podem assumir més gimnastes. El grup de mitjanes, que són nenes nascudes a partir del 2008 i que s'inicien en aquest esport, que en aquest sí que hi tenim més cabuda, i després el tercer grup, que són nenes de competició. Un dels reptes de l'equip és créixer estructuralment, sobretot pel que fa a material i instal·lacions, per poder tenir gimnastes de nivells superiors i poder encabir la forta demanda que hi ha. Llavors, això amb el temps, nosaltres ara haurem de començar a moure'ns per recollir aquest material. L'Ajuntament ens ha ajudat molt, però hi ha un projecte de l'Ajuntament, que és un annex al pavelló municipal, només exclusivament per la gimnàstica. I ara crec que seria el moment de que ens ho miressin, s'ho miressin l'Ajuntament i nosaltres ajudar amb el que podem perquè vagi endavant això. A banda de formar gimnastes, el club està formant també ajudants d'entrenadores per tal de tenir el màxim de professionals possibles per ensenyar aquest esport que sempre ofereix unes imatges espectaculars. La música acompanya i és capaç de crear un clima més amable i també pot ser una finestra a l'exterior. Ho demostren projectes com el cicle sinèrgic de la Diputació de Girona, que promou concerts en presons i hospitals de les comarques gironines. Ahir al matí, el cantautor d'Esparreguera, Ferran Palau, va actuar a l'Hospital d'Olot. Sento l'alta densitat de l'aire. Ja no em puc. Com és possible equivocar-se constantment? El cicle sinèrgic és un cicle que el que busca és apropar la música a espais no convencionals, però concretament a persones que per un motiu o altre no tenen la possibilitat d'apropar-se a la música. Aleshores, és un cicle que es desenvolupa, de fet, de forma exclusiva a centres penitenciaris i a centres hospitalaris, dins de la demarcació de Girona. A cada concert que organitzem participen artistes diferents,
tots ells del panorama català, però de gèneres molt diferents. Hi hem portat des de la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona, per tant l'àmbit de la clàssica, a cantautors, com el cas d'en Ferran Palau o de la Judith Niederman. M'encanta poder aportar alguna cosa amb les meves cançons, tocar espais on d'una altra manera no hi tocaria, davant de gent que potser tampoc vindrien a veure amb concerts normals i corrents, per tant, no sé, són com oportunitats de viure experiències diferents a les que normalment visc, així que m'encanta. I una mare que ve cap a mi i medo però ja no fa falta gotes de llum a la galta. En centres hospitalaris penso que la música pertany molt més a un caràcter potser més espiritual o energètic d'acompanyar en un procés a les persones que estan sent curades o també donar suport, companyia a tot el personal sanitari. He anat sobre la marxa totalment, saps? Allò en plan, va, ara toco això, ara toco allò. No havia pensat en què tocaria, no sé, segons la vibra del puesto o així, doncs... Pues. I qualsevol preocupació desapareix. Fem un cop d'ull a la previsió del temps. Un temps cada cop més assolellat i agradable. Avui no esperem que hi plogui. De cares a la tarda, el sol s'imposarà a moltes viles. Encara ho farà més el dijous, amb alguna boira matinal. El que serà destacable demà serà la diferència clara de temperatura entre el matí ben fresc i la tarda, que escalfarà més que la d'avui. De seguida en parlem. Abans, però, fem un últim repàs al sumari de titulars. El Pla de Joventut Comarcal PIN24 fa una diagnosi de la situació que viuen els prop d'11.500 joves a la Garrotxa. L'habitatge, l'ocupació, la formació i la salut mental són preocupacions ja existents en anàlisis anteriors, però que la pandèmia ha accentuat i accelerat. Raül Romeva visita la Garrotxa com a vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030. Es tracta d'un seguit de visites d'arreu del territori per diagnosticar necessitats i on poder aplicar-hi els objectius de desenvolupament sostenible. Les Planes d'Hostoles veurà néixer un nou festival de màgia a la Garrotxa, el Planes Cadabra. El festival, que es durà a terme el 17 i el 18 d'octubre al poble, comptarà amb la presència de 14 artistes, 4 espectacles i 2 gales. Els dos primers equips del voleibol olot inicien un nou curs amb l'ambició de millorar més a nivell competitiu i de mentalitat. Tant el sènior femení com el sènior masculí mantenen una bona part del bloc, apostant pels joves de la casa. En el cas dels nois, Jorge Silva creu que pot ser una bona temporada per ells, la de la confirmació a la primera estatal. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dimecres. Recordin que poden consultar totes les notícies d'avui al portal web garrotxadigital.cat i l'última hora a les xarxes socials d'Olot Televisió. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. Bona nit. Aprofita el bon temps amb Manxa. Piscines i tot pel seu manteniment. Sal descalcificadora, parasols, taules i cadires, bosses i neveres, tovalloles, barbacoes, fornets i làmpades portàtils a gas, ventilació, deshumificadors, nebulitzadors, jardineres, terra, fertilitzant, manguera i maquinària pel jardí, moble i decoració, il·luminació LED i solar, botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. Consulta'ns sense compromís. Et destaquem. Hola, què tal? Bon dimecres. Ha començat el dia ennuvolat i moix, però la tendència és que es vagin obrint moltes clarianes al llarg de les properes hores. També els propers dies, absència de pluja. I un ambient fresquet, el que hem tingut les últimes jornades, que ja ha portat les primeres nevades al Pirineu. Ho podia copsar, per exemple, des del camí del Triall en Joan Arespa, al Puigmal, ben nevat, i també una situació de plena tardor en el cas de la comarca de la Garrotxa. Aquestes primeres nevades també en zones elevades de la Cerdanya, cap a la banda del Puig Pedrós, també ens ho podia copsar Antoni Lora. Aquesta tarda de nevades, de pluges, de nuvolades importants, no en tindrem a la nostra comarca,
per bé que el sol completament ras tampoc el tindrem. Un cel, per tant, una mica variable, amb aquestes nuvolades que aniran alternant amb molts moments de clarianes, però en qualsevol cas, aquests núvols no esperem que deixin pluges. I a més, la tendència és que es vagin trencant força, sobretot per l'Alta Garrotxa. La tarda, que serà una miqueta més fresqueta que no pas la d'ahir, amb màximes que avui difícilment passaran dels 20 graus. Pel que fa a demà, tornarà a pujar aquesta temperatura durant la tarda, farà més caloreta que no pas avui, i en canvi demà al matí farà més fresca, per tant compta amb refredats perquè la diferència de temperatura serà destacable. I el dijous, de núvols, pocs. Alguns durant el matí en forma de barra de ponent cap al sud, uns núvols arrapats a la serralada transversal i d'altres de prims que de tant en tant aniran deixant el cel emblanquinat. Per tant, dijous molt tranquil i el que diem, amb aquesta clara diferència de temperatura entre primeres hores i de cara a la tarda. Per exemple, demà 24 graus de màxima a Besalú, despertarem amb 9 graus en aquesta vila de la banda baixa del Fluvià. En canvi, una mínima de 6 graus tan sols a la Vall de Bianya, màxima de 22 graus, o per exemple a Olot, una màxima de 23 graus després d'haver vingut d'un matí amb 7 graus de mínima. Per tant, matí de bones jaquetes, tarda fins i tot de màniga curta ni que sigui a la samarreta. A la resta de la demarcació, el dijous estarà marcat pel sol, per la tranquil·litat, alguna boira a Osona, i una temperatura que puja. De fet, la tramuntana que hi bufarà, tant a les valls del Pirineu com sobretot a l'Alt Empordà, farà remuntar la temperatura, un ambient molt suau durant la tarda. I les properes tardes, la de divendres i la de dissabte, tampoc esperem que hi hagi temperatures gaire baixes. Tot el contrari, un ambient molt agradable. Les nits sí que seran de plena tardor. I tot plegat amb pocs núvols. Per tant, de pluges, cap ni una, de cara a divendres i dissabte. I alguns núvols que teníem les últimes hores, en aquest cas aquestes cabretes que hi havia al cel garrotxí i que ho podia fotografiar la Montse Obert des de Montagut. Aquests núvols han d'anar menys al llarg de les properes hores. Aprofita el bon temps amb Manxa. Piscines i tot pel seu manteniment. Sal descalcificadora, parasols, taules i cadires, bosses i neveres, tovalloles, barbacoes, fornets i làmpades portàtils a gas, ventilació, deshumificadors, nebulitzadors, jardineres, terra, fertilitzant, manguera i maquinària pel jardí, moble i decoració, il·luminació LED i solar, botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. Consulta'ns sense compromís. Et destaquem